Puntualment, els Reis Mags de l'Orient arribaven en helicòpter al Parc de les Nacions Unides, tal com estava previst. Des d'allà, Melcio, Gaspar i Baltasar van iniciar el recorregut amb les seves comitives per tota la ciutat, amb relativa normalitat malgrat l'esperada pluja que van portar amb ells i que només va fer acte de presència a mig recorregut, just quan la comitiva reial arribava al vell mig de la ciutat. 5 llibres. A veure, quins llibres? 2 del diari de Grec i 3 de la col·lecció de David Williams. Per tant, ets un tio que li agrada molt llegir, no? Si demanes llibres als Reis. Sí. Perfecte. I creus que t'has portat bé aquest any? Sí. Jo no he fet carta. A mi el que vulguin. I t'has portat prou bé com perquè et portin força coses o què? Menys o menys, perquè m'he pelat molt amb la meva germana. Vaja. He demanat una camiseta del Barça, perquè sóc del Barça, m'agrada el futbol, també una pilota i una play. Cap a les 7 de la tarda, els paraigües que habitualment s'utilitzen per recollir grapats i grapats a caramels es feien servir per aixoplugar-se de la pluja, juntament amb molts impermeables. Però res va poder deslluir la tan esperada cavalcada que l'any passat va estrenar carrosses noves amb una il·luminació més potent i sostenible per aportar colors als carrers de la ciutat. Durant tota la cercavila, a la precipitació se li afegia una pluja de més de 10 tones de caramels. Segons l'horari previst, cap a les 8 del vespre, la cavalgada arribava al Raval de Montserrat. Allà, l'alcalde Jordi Ballart lliurava a ses majestats la vara de la ciutat i els agraïa la feina feta durant la desfilada i el llarg camí des de l'Orient. Per tant, benvinguts a la ciutat de Terrassa. Us hem de dir, en primer lloc, com sempre, que les nenes i els nens de la nostra ciutat, com diu el patge Xiu-Xiu, han fet bondat de la bona, s'han portat bé durant aquests últims dies i setmanes, des que el dia 26 va arribar el patge Xiu-Xiu i han entregat les seves cartes. El patge Xiu-Xiu, que li hem d'agrair una vegada més, que després de 72 anys, recordem que la primera vegada que va arribar a la ciutat va ser l'any 1951, des d'aquell moment ha estat donant bons consells, ha estat xiu-xiuejant a cau d'orella a milers de nens i nenes de la nostra ciutat. Jo crec que també un cop més li hem d'agrair. També un agraïment molt especial al Centre Cultural, al Social, aquests prop de 1.000 voluntaris i voluntàries que un any més han fet possible amb les inclemències del temps aquesta arribada, aquesta organització de l'arribada de ses majestats. La cavalgada dels Reis Mags de Terrassa té més de 100 anys d'història i és un dels actes amb més participació de la ciutat. A les 400 persones que formen part de la comitiva reial s'hi sumen 600 més que vetllen perquè la desfilada se celebri sense incidents i de la millor manera possible.